Ens acompanya la senyora Rosa Martí, gerent de Pelo Systems. Ara ja no sabia el que era. Bones. Anàvem tan accelerat, però tan accelerat d'una cosa en l'altra que quan passam de la banda més coells, de la política, l'economia i tot el que i passam a coses com la que vostè ens presentarà ara, t'has de rebaixar la tensió. Pelo Systems, gerent Rosa Martí. Bones tardes. Bones tardes. Moltes gràcies per convidar-me avui. Un plaer. Sobretot, i jo li diré en setmanes perquè vostès, des de l'empresa privada, que ha de ser una empresa que té un servei públic, fan una feina que jo trobo que és encomiable. Gràcies. Una feina no tan sols de perruques, de tirar cabells, de tenir el que és un negoci, tens unes despeses, tens uns ingressos, i el que intentes és sortir endavant de la vida, sinó que té una transcendència social molt important. Molt important. Si em permet, jo voldria començar aquesta entrevista, que estic xerrant jo massa ja, volia començar a xerrar vostè, però ja li donaré pas. Amb aquest vídeo que ara veurem. Anem a veure aquest vídeo. ¿Qué ha significado para ti conocer la prótesis a medida? Pues mira, yo cuando se me empezó a caer el pelo, lo pasé fatal, fatal. Y al conoceros a vosotros, pues es que me ha cambiado la vida. Porque soy yo, es que soy otra, yo así. Me encuentro más mujer, más femenina. Es que puedo ir a nadar, me meto en las atracciones de la feria, que mis hijos a veces me dicen, mamá, ¿qué haces? Digo, yo estoy muy segura, es verdad esto, ¿eh? ¿Qué tal? Perfecto. O sea, que me había cambiado la vida al 100%. Eso Senyora Martín. Sí. Què hem vist? Pues intentam donar resposta a un problema social, que és la pèrdua de cabell en el moment de tractament oncològic. Gràcies a Déu, el tractament avui en dia és molt ràpid i el pacient oncològic està molt desinformat en qüestió de què passarà amb els cabells i el que intentem és estar en aquell moment amb ells i acompanyar-los durant tot el procés. Jo m'he emocionat, perquè que m'heu viscut en això. No me'n remetré. I passar aquest tràngol d'un càncer de mama, de ma mare i de la meva dona, te marca. Sí. Per això jo estic tan content d'avui poder l'entrevistar, gràcies a en Manu Blanco, el nostre company de Ràdio Murta, que ha fet d'intermediari, i que vostè ens pugui explicar què és el que haurien de pensar. Ja sabem que la malaltia és terrible, però se supera. Avui dia hem avançat tant en la ciència que la superam. Sí. Però enmig hi ha uns processos, uns moments, hores veure que hi ha un camí sanitari, mèdic, que és el que és, però que enmig has de lluitar moltes coses. Has de lluitar amb una operació, amb una quimioteràpia, amb una radioteràpia, amb una imatge davant del mirall. A mi m'ha impressionat molt quan arriba aquesta senyora al seu negoci, al seu despatx, i li tapen el mirall. Sí. I li lleven el mocador. Sí. La nostra prioritat és informar, és a dir, el més important és informació, no? Per tant, quan tantes tinguin aquesta informació, més tranquil·litat tindrà aquella persona, perquè el procés l'ha de passar igual, però no se passa de la mateixa manera si té la informació abans. Nosaltres tenim totes les cabines, són privades i individuals, per donar un servei en què el pacient oncològic no hagi de passar en cap moment, si no vol, es veure-se sense cabells. I tot durant el procés de retirada de cabells, posar una pròtesi, una perruca, se fa de la forma més confortable perquè no ho hagi de viure d'una forma agressiva, sinó acompanyar-lo durant tot aquest procés perquè sigui el més natural i que no pensi en què és el problema, sinó la solució per dur la malaltia d'una forma optimista i amb ganes.
Quan una dona, també pot dir un home, però bé, només centrar-nos en aquelles persones que hem estat amb vostès, però també tracten homes. Sí, també tracten homes. exacte. Quan una persona, no diré una dona ni un home, diré, quan una persona es troba que té un càncer, van al metge, l'operen o no, la traten en quimioteràpia i partes que veig, la traten en radioteràpia i passa el que passa. Sí. A quin moment és el moment que vostès, com a especialistes, i nosaltres estem aquí ara per comunicar-ho, a quin moment és el moment que dius, han d'intervenir. vaig a per l'assistents? Sí. A veure, des del moment en què saben que passaran per un procés de quimioteràpia, dona igual si no l'han començat, és el moment de venir a veure-nos, per tenir informació, simplement, perquè és el que li ajudarà a després decidir què és el que ells volen, perquè és que és tan ràpid el procés que si no tenen informació en el moment no entenen després com funciona el puzzle. I és vera que el tema de tenir cabells amb pròtesis o amb perruca li s'ajuda a dur-ho d'una altra manera, molt més optimistes. Això ho hem vist. Per tant, en el moment que saben que passaran per aquest procés, és el moment de venir a informar-se i després ja posaran data de tot això. Però sí tenis informació. En el vídeo que hem vist, magnífic vídeo, per cert, he de reconèixer que els professionals que l'han fet són molt bons, o són molt bons, perquè t'arriba molt en el cos, i ho veus molt bé i t'arriba en el cos. Varen agafar l'essència, sí. Sí, totalment. Fins i tot, al final mos emocionen tot quan el veig, perquè és una vida real d'una persona real, no és un invent. Clar, una perruca. Vinga, tira, una perruca. Aquí sabem tots que una perruca te la poses damunt el cap i ves alerta, que si t'acotes te caurà, que si vas a la playa s'hòstia volant i l'hauràs de perseguir, que si no vas alerta passarà un fiter o un net i te tocarà i tal. Això són antiguitats. Sí, són pors. pors. Són pors que té la gent i que arriben a la consulta, arriben amb aquestes pors i moltes mamàs que no volen assumir veure-se sense cabells per als fills o per la parella. I tot això el que intentem és donar solució perquè no s'hagin de veure sense cabells. És vera que avui els productes estan molt ben fets, la perruca no caurà, però a part de les perruques estan les pròtesis. Cada producte dona una solució diferent i per això és important tenir la informació, perquè s'adapta a el que cada un ha de mestir en aquell moment. Hi ha gent que vol un mocador, també hi ha mocadors, però no és vendre per vendre, és trobar la solució per a aquella persona, que se senti tranquil·la, que no ha de pensar més en allò. I després, jo m'imagino el moment en el qual vostè, després de parlar amb aquesta persona, que el primer dia que ve amb una certa prevenció, que no sé si ha de venir acompanyada o venir tota sola, jo això no ho sé, perquè tampoc vostès en saben més que jo, traten amb ella, li mostren, veurem un vídeo durant el moment que nosaltres parlàvem, un altre vídeo de vostès, on sabeu que hi ha un mostruari de possibilitats per a una persona que se'n prova una, se'n prova l'altra, fins que se troba bé, aquesta sí, aquesta no, fins que té la imatge que ella vol tenir i després somriu. Sí. I dius, caramba, tu, hem encertat. Sí, no, ha demostrat durant aquests 40 anys que duim, això està fundat per mon pare, l'any 1979, i la meva germana i jo duim des de petites en aquest negoci, hem vist com ajuda el tema dels cabells a tots els pacients oncològics. I a meitat de tractament, o quan van acabant, és quan ells ja s'han relaxat, han baixat les muralles i diuen gràcies que vos he conegut perquè m'heu ajudat en el moment que necessitava veure-me com m'he vist i l'apoyo que ha sentit. I això és el màxim que te pot dir un client. Vostès a Pelo Systems, a part de tractar, que ja va bé, que ja n'hi ha, persones que tenen un greu problema de cabells a conseqüència del tractament oncològic, també traten a persones que per altres circumstàncies tenen falta de pèl, falta de cabell, alopècies, induïdes per 1000 coses i circumstàncies, també. Correcte, sí. Avui en dia tant l'home com la dona se preocupa molt per la imatge i és un problema social perquè li limita relacionar-se socialment. Per tant, això que li crea inconvenients i malestar, nosaltres ho solventem recuperant la imatge, bé sigui de l'home o la dona, per alopecis, per l'alopècia fibrosant, l'areata. Hi ha molt de tipus d'alopècia. El que intentem és que aquestes persones tornin a tenir seguretat i fer una vida normal, que és l'objectiu, que la persona tingui una vida normal. Si me permet, des de l'ignorància,
I com fan vostès perquè una perruca no te caigui? Perquè aquesta, no, he anat a nedar, he anat a fer... I dius, com ho fan, això? Perquè dius, caramba, n'has de saber molt, perquè jo m'imagino que te poses la perruca damunt del cap, te l'aguantes per aquí, te l'estigues cap endarrere, però si fas un moviment fort, o bé una fa de vent, o el que sigui, o tal, no te cau. No, això són les pròtesis a mida. Una pròtesi a mida és exacta la mida del teu cap, per tant s'han de fer la mida damunt del client, i té un tipus d'adhesiu que és totalment hipoal·lergènic i que només agafa el contorno del cap, bé sigui a dalt, parcial o complet, i aquest adhesiu té una duració d'1 a 3 setmanes que la persona ja pot fer vida totalment normal. Tenim joves, lots i lotes, que fan esport cada dia, fan surf, neden, i han de poder fer vida normal i no patir que això, evidentment, tingui un risc. I això ho solventem amb molt bons productes. Jo crec que també heu dit de desconeixement, per això m'interessa molt que vostè ens va explicant com està fent. Ho està fent estupendament bé, a poc, tots els procediments de Pelosystem, com ho fan, els tipus que hi ha... Però clar, això deu ser a Lirondoi, potser. Això deu ser com els cotxes, que hi ha des de Seats a Rolls Royce. Vull dir, clar, tu te pots anar al cotxe, vas d'un altre amb un cotxe, segurament vas estupendament bé amb el cotxe, però dius, clar, pot tenir un cotxe que està bé, que té la ràdio, té l'ABS, té marxa enrere, té una comoditat determinada i després te pots comprar un cotxe que te fa fins i tot potre-lo a l'esquerrer. Jo suposo que vostès donen a oferir de tot tipus tota aquesta. Per supuesto, ens hem d'adaptar a lo que el client també pot arribar. El que hem de fer és, nosaltres, la meva part de la feina és estudiar cada persona que entra per la porta perquè tingui una solució que s'adapti a ell, que no se senti que no pot arribar a tenir el que necessita. Per tant, ens hem de donar voltes i voltes fins que trobam el millor per a aquella persona. I no per això és millor ni pitjor, és la resposta per ell. I és una feina que du molt de temps, d'estar amb ells, conèixer-lo i veure què és el que necessita. I si algú, per exemple, ve a la seva tenda de Pelosystems i diu no, jo no vull perruca. Jo som conscient que tinc un càncer, perquè tothom sàpiga que tinc un càncer, que vull dur. La presidenta del Consell de Formentera, la senyora Alejandra Ferrer, no ha volgut posar perruca i duia un mocador. I després, quan ha passat el tractament, s'ha llevat el mocador, i diuen tots els que veien blinds, i tota feliç que està ella, i nosaltres que ens alegram molt de que vagi passant etapes i de forma positiva. Però clar, jo algú dirà, no vull posar una perruca, vull posar un mocador. Clar, no el mateix un mocador que un mocador. Dona igual. És que realment és ajudar-los des de l'inici. Nosaltres fem feina també donant suport a les associacions d'aquí de Balears perquè qualsevol persona que tingui necessitat de quan hi ha caigut de retirar els cabells, dona igual si no agafen cap producte en nosaltres. Nosaltres retirem de forma gratuïta els cabells perquè és una cosa que no ha de fer ningú tot sol a casa seva. I també donant suport, si cauen les celles, si no saben què ha de fer, li ensenyant com treure profit durant aquest temps, o què passa amb les pipelles. És un tema ja d'ajuda social perquè ens dedicam molt en aquest tema. I, evidentment, si volen mocadors, hi ha moltíssims. I si ens venen amb un mocador, li ensenyant com se col·loca. El que volem és ajudar-los. Si a damunt trobam una solució que tenim, fantàstic, però si no, hem d'ajudar-los a què passa en la pell, en les celles, en tot el que passarà durant el procés d'oncologia. Me perdoni, hem parlat de Pelosystem, que és una empresa que va crear son pare, que vostè i la seva germana l'enquetzalen ara, que han fet feina de tot tipus tota aquesta, que tenen tot tipus de productes, però no dit encara on són vostès. Hi haurà molta gent que està escoltant el programa i dius, caramba, almenys si en ramis accelera perquè han de saber on han d'anar. On han d'anar? Bueno, nosaltres ara fa 6 mesos vam inaugurar les noves instal·lacions, estan en el carrer Aragó número 16, que estan molt a prop del Corte Inglés d'Avingudes, i oferim unes cabines superconfortables perquè puguin sentir-se a gust i tenen allà a casa seva, ja dic, per informar-se i trobar un suport en el moment en què ells ho necessitin, perquè la pèrdua de cabells, no d'oncologia, tot tipus d'alopècies, necessita tractar-se des del carinyo i la paciència. I nosaltres el que intentem és oferir una solució i almenys donar una informació. I ja són ells que han de decidir què fan. Pelosystems, carrer Aragó número 16 de Palma, carrer Aragó, tothom davant el Corte Inglés, tira per allà, tira per amunt i segur que ho trobaràs. Sí. A quina banda? De la cera? A l'altra. A l'altra, la de davant. Jo hem d'apurar aquí, que mallorquins són com som, i ja diu, el Corte Inglés, per quina banda del carrer Aragó? Com ve demanar hora?
És el seu, i més en l'actualitat que tenim ara, per intentar conservar les distàncies i oferir un servei ràpid de que no hi hagi esperes, el seu és demanar hora, sí. Els cabells. No vull ser ofensiu, però dius, i aquests cabells d'on surten? Bueno, els cabells fan feina, hi ha perruques sintètiques de fibra, però les que són de cabell natural han de passar totes per un procés molt exigent de qualitat i de desinfecció, i més en els temps que acaben ara, però és que sempre han passat per un procés químic per preparar aquest cabell. Per tant, són cabells humans, però són cabells tractats, perquè siguin perfectes per la seva implantació. Tota garantia, absoluta. Sí, por supuesto. A un vídeo, he estat cercant avui a baixa a internet, he vist que tenen vostres una sèrie de vídeos penjats i tot. Vostres, almenys si m'ho explicar bé, perquè jo d'això no som especialista. Segur que ara la meva dona diu, ara en Ràmit se perdrà i desbarrarà perquè no lo seu, no lo meu, jo vol que li digui. He vist que hi ha vídeos que, clar, a determinades persones que no tenen ni un cabell, doncs li posen una perruca. Sí. Hi ha altres persones que en tenen algun de cabell que li posen cabells i he vist que hi havia com unes bolletes, sí. Sí, que no són perruques, sinó que són uns, no sé si hi apliques o com se diu vostres. Sí, són sistemes parcials. Vinga, només parla d'això. Això s'aplica a l'alopecia androgenètica femenina i a la fibrosante de la dona. Aprofita tot... Per si algú no és tan especialista, androgenètica femenina i fibrosant, què vol dir? La gent que ho té ho saps, ja està. però la androgenètica femenina se difusa quan falten com a cabells però que encara n'hi ha, i la fibrosant és una molt típica de la dona que va cap endarrere com una diadema i falta tot el frontal i l'altre està fantàstic. Per tant, el que no hem de fer potser és posar una perruca i sacrificar el resto, aprofitar tots els cabells, posar un sistema només on fa falta i s'enrellacen amb els propis. Queda fantàstic el resultat, supernatural, i també fan vida normal. Poden anar a platja, piscina o fer esport i queda fantàstic, tant en dones com homes, però el tipus d'alopècia masculina és diferent. Ja que serà dels homes, els homes en què som especials. Bueno, el tipus d'alopècia masculina ja cor més cap endarrere, inclús arriba a la zona de la coronilla. Sí, són sistemes que van a la part superior i se prenen les mides segons la grossa que sigui. També tenen una fixació d'una o 3 setmanes, depèn de com se posi, i també fan vida normal i queden uns looks molt actuals i fantàstics, que hi ha els joves que ho duen i no se nota gens. Entre que una persona va a les seves oficines del carrer Aragó número 16 i s'informa, i pensa, i calcula, perquè tot en aquesta vida ho hem de calcular, a que té ja el producte, quin temps pot passar? Depèn del producte. Se prioritza oncologia, per tema que no tenim temps. Les d'oncologia s'intenta tenir sempre en el moment que ho necessitam, que és normalment de 2 a 3 setmanes des que comencen el tractament oncològic. Dependrà del producte que necessiti. I els altres té un temps de fabricació un poc més lento, que varia unes 6 setmanes fins a 8 setmanes de fabricació, perquè està fet el que se mida, està tot fet a mà i té un procés que és un poc més lento. Fet a mà. Això és artesania pura, eh? Pura. No s'ha perdut gens. Cada cas és un cas particular, individual, tractat individualment, el que tries... Els colors, les formes, si hi ha canes, si no hi ha canes, i el corte se fa tot damunt per unir amb els seus, perquè quedi clavat, fantàstic. Per tant, si té un temps de fabricació perquè sigui perfecte, si tenim risc, si no en tenim, perquè quedi totalment integrat amb el client. He d'anar acabant. Me permeti que li faci una pregunta. Sí. Que segur que me'l permetrà, perquè li faré. Fantàstic. Jo li demanaria que comparteixin nosaltres, si vol, jo espero que sí, un d'aquests moments tan personals, tan humans, tan de dir, avui he fet feliç una persona. Avui ha vengut una persona que va venir plorant, que va venir trista, que tenia un tractament molt agressiu, que se trobava totalment deprimida, que no se volia aixecar de matí, que era una situació sanitària, però també psicològica, d'autoconvenciment, d'això que és tan important per superar una malaltia, que és creure tot i aixecar amb forces de matí i dir guanyaré en aquesta malaltia, però que vostre va veure entrar per la porta i va dir, pobreta, o pobret. I pim-pam, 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 i passat el temps dius, bingo, l'he encertada del tot,
I té que una amiga per tota la vida? Bueno, en tenim moltes. Se fa una relació impressionant. De les darreres, és que són com a floretes, són com el nostre ram. Tenim en Judit, que és fantàstica, és una lota que ho acaba de passar i és en el moment en què te demanen que ja se la volen llevar, el sistema, és que se posa la pell de punta. Te donen les gràcies, però se la volen llevar perquè ja han passat tot el que tenien que passar. És que mos posam tot l'equip com a locos, perquè és el millor moment de tots. És superdur el procés, però el moment que se la lleven és una festa. I ho celebrem amb elles, amb totes elles. Són les nostres heroïnes. No m'estranya. Sí, o tot el contrari. Senyora Martín, doña Rosa, de Pelo Systems, carrer Aragó número 16 de Palma. No aturin, no fluixin, segueixin. Fan vostès una feina encomiable. Els hauríem de donar la medalla de les Illes Balears a vostès. Dios mío, gràcies. No, les coses com són. Ho intentem. Les malalties se curen en química o en cirurgia, però també se curen en el que fan vostès. I vostès amb això, jo no sé si ens haurien de donar una medalla, ens haurien de posar un pedestal o alguna cosa d'aquestes, però quantes persones han superat la malaltia a vera? La cirurgia, la química i la radioterapia, però també per vostès, perquè això ens ha donat aquella força personal i humana que d'altra manera no tenia. Quan ens donen les gràcies és el millor moment del dia i és que és impressionant, perquè ens regalen cada moment que no té preu, és que no ho té, la nostra feina no té preu gràcies a elles. Senyora Martín, de Pelo Systems, moltíssimes gràcies i fins una propera ocasió. I menys la propera ocasió poden fer que alguna protagonista d'aquestes que ho han superat... Ojalà que ens acompanyin, eh? Exactament, això ja serà... Les convidam. El millor programa que poden fer serà aquest. Gràcies a vostès per el seu temps i per donar difusió, perquè han de venir a informar-se. I amb això ja, el més arriba a poc a poc. Moltíssimes gràcies. Doña Rosa, moltíssimes gràcies i fins una propera ocasió. Gràcies. Ai, Jesús.